El curs 2011-2012 va quedar oficialment inaugurat aquest dimarts. Aquest serà el primer curs d'Univers Xubiat, una nova proposta que fa l'escola per adaptar-se als nous temps. Univers Xubiat és un centre de suport i acompanyament a les famílies i les persones de l'entorn educatiu. El que vol és conèixer les problemàtiques o la situació familiar de cada alumne i formar-lo tenint en compte aquests factors. Un univers que es recolza en un element primordial per a Josep Vilaseca, fundador de l'escola ara fa 50 anys, l'amor. És la moneda més important d'aquesta vida. Res més, res més. Soc molt feliç, ens queda molt per fer, ens queda molt per fer, sobretot amb els pares, les mares i els nanos. Volem ajudar a vèncer les inquietuds de l'infant, de l'adolescent, del jove, de la mare, del pare, dels avis. Acompanyar-vos en tot allò que puguem i que ens demaneu. Les pedres que aixequen l'univers Xubiat avui estan plenes d'il·lusió i d'esforç. Dins de cada totxana hi ha dipositades totes les nostres ganes de fer-ho bé. Aquest univers Xubiat treballarà en quatre àmbits d'actuació: la psicoteràpia, activitats de vida, formació i microgimnàstica. L'alcalde Valentí Junyent, Família per la Via Política dels Vilaseca, va destacar l'emprenedoria, el lideratge i l'adaptació a les necessitats de la societat de l'escola Xubiat. Una institució com aquesta ha estat capaç d'adaptar-se als temps i aconseguir, en moments puntuals, doncs confiar en la formació professional quan ningú hi confiava. En posterioritat, va fer una aposta amb l'escola d'hostaleria i l'any que ve farà 25 anys d'una escola que no només dona prestigi a la pròpia escola Xubiat, sinó que dona prestigi a la ciutat. I ara, novament, i fruit d'aquesta evolució, sorgeix Univers Xubiat, Escola de Vida. La inauguració del curs va ser un acte molt emotiu i participat. Va comptar amb la presència de més de 500 persones. També hi va haver una convidada especial, la mexicana Angélica Olvera, creadora de la pedagogia sistèmica, sobre la qual es basa Univers Xubiat. També hi va haver música i no només van ser els petits qui van cantar i ballar. Els grans també es van sumar a la festa sense cap mena de complex. Es va aprofitar per presentar el mandala, que serà el símbol d'aquest univers, i homenatjar el seu creador, un petit estudiant de l'escola de només 10 anys. L'acte va acabar amb pica-pica per a tots els assistents.